algunes persones escriuen des del primer moment en el qual sa vida els posa un llapis a les mans, abans i tot d'enamorar-se de ses paraules, però ho fan de portes cap a dins, sobre pàgines de llibretes que es tanquen per protegir sa intimitat de relats. Fins que de cop i volta, un dia, el narrador obre una finestra de bat a bat i llença els papers que demanen a crits ser llegits. Maria Villalonga, primer es va formar en nombres, sí, però des de l'escola, ja li anava bé escriure, pel que sabem. Per que heu llegit a qualque relat, sí. I què va provocar estirar cap a nombres, tinguent la mania de les lletres? Pues una situació personal. Una situació personal a casa, una mare malalta quan jo era molt jove, i una necessitat de quedar i ajudar a la família en lloc de partir i estudiar filosofia, que és el que jo somiava fer. Així que vaig ser pràctica i em vaig formar en comptabilitat i en costos i vaig començar a fer feina. Té un atractiu, també, la comptabilitat? Té un ordre. A jo m'agrada l'ordre que té. Sí, sí que el té. Jo fa molts anys que en faig, quasi bé 40 anys, i clar, ho té molt integrat. El que sempre m'ha agradat és llegir. A que meva, jo no vinc d'una família humil, a que meva llegien el diari i poc més. Quan mon pare era molt manetes i llegia qualque llibre de tecnologia en aquell moment que semblava molt avançat i tot en gros eren plaques solars i coses així fa moltíssims anys. I l'única que llegia era jo, realment. Era molt petita i llegia. I amb el primer sou, amb les primeres pessetes, feien canguros i feien coses d'aquelles per treure un extra, ja comprava llibres. Així que llegia, llegit sempre. I a escola m'agradava enrotllar-me fent redaccions i històries d'aquestes. Sí. Llegim a la contraportada del llibre una frase que em va quedar: somiï mentre escric i mentre escric somiï. Aquí hi ha una dicotomia entre allò que he de fer i el que he de fer per poder-ho fer, entre el cor i la raó, entre el que m'agrada i el preu que he de pagar, no? Què és més important, somiar o escriure? Jo primer he somiat que escriuria. He escrit per jo sempre, des de diaris, llibretes en plan sanació, en plan quan tens un problema en sa vida que t'angoixa, que te fa estar malament, pues, posar-ho en paraules i a mi de cop estàs damunt d'una fua és com si agafis perspectiva, surti un pot de tu i ho entenguis o ho vegis millor. És una forma també per jo de sanar. Sí, seria una autoteràpia, no? Sí, sí, totalment, totalment. Ara he perdut el punt. Aquí. Nana Aro ha estat, o és encara, es bressol, és el Pigmalió que treu una avalanxa d'autors menorquins, de gent que viu a Menorca, no només menorquins. Com podia haver estat aquesta orientació cap a l'escriptura sense haver passat per els seus tallers? Totalment diferent. Tot i que era algo que em penyia i que jo ja tenia en ment, però no m'atrevia a fer-ho. Anava fent cosetes a casa i tal, però no m'atrevia a fer-ho públicament o mostrador i tal. I va ser quan vaig conèixer Nana que realment tot va canviar. Ella és una persona molt positiva, sap treure el millor de cada persona, de cada autor, sap veure què és el que li va més bé. I, bueno, és un punt molt important, de favor. I en quin moment pensa que seria possible escriure un llibre? Ja he escrit molt, hi he fet molta feina, ara ja ho he de donar a conèixer, ara ho puc fer. No fa tant. No fa tant, perquè fa 7 anys que escric una mica més en sèrio, en la intenció d'aprendre a escriure per ser llegida, i
que m'atrevesc o que he pensat, he començat a pensar que, bueno, que tal vegada podríem publicar o intentar publicar fa un any i mig, un poc més, quan van tenir ja una sèrie de textos una mica coherents entre ells, vull dir que podien fer en conjunt, que tenien alguna cosa a veure, i que, bueno, vaig demanar, això està prou bé com per mostrar-ho. Sí, provem-ho, provem-ho. I, bueno, vam fer una mica de revisió, Nana va fer un pròleg preciós i ho van enviar a editorials. I sorpresa. Bé, Geranis Vermells té una evolució. Comença des d'uns relats d'infantesa exquisitament escrits a uns relats de maduresa valents, ja amb més autoritat d'escriure. Aquesta evolució fa pensar que dels darrers relats d'aquest llibre de relats, dels darrers relats de Geranis Vermells a una novel·la, allà l'evolució pràcticament podria ser molt semblant. És una història, una novel·la. És possible? Elaborem una novel·la d'Anna Maria Vilallonga? Espero que sí. Estic treballant precisament amb un text una mica més llarg. Quan el vaig començar no sabia prou bé si seria un relat més llarg de l'habitual, si seria una novel·la. Té pinta de que serà una novel·la. Bueno, ara ja sé que és una novel·la, el que encara està verd, encara està... estem en els principis, diguem. La barallada ha tingut conflicte amb algun personatge, ja? Sí. Sí, sí. De fet, amb el principal d'aquesta novel·la he tingut conflicte, sí. Els personatges a vegades no saps prou bé com, però potser tu penses, sobretot penses, bueno, escriuré sol, duré cap aquí, el duré cap allà, i de sobte agafa vida pròpia i hem de seguir per una altra banda, sí o sí. Va començar a escriure en castellà quasi com el que passava antigament, que l'educació només era en castellà, i a poc aquesta veu s'ha anat tornant cap a l'escatalà, cap a la llengua d'aquí. Com s'explica això? O sigui, és més important allò que hem escoltat, que hem escoltat amb el carinyo familiar dins el nostre entorn? Això final pesa més a l'hora de desenvolupar una cosa que serien sentiments, no?, passats a paper? Tal vegada sí. Efectivament vaig començar en castellà perquè m'era més fàcil i més àgil inicialment, perquè la formació ha estat en castellà, bueno, és que de la meva edat més o menys tots hem passat per el mateix. Però a poc sí que, sobretot pels temes més personals o més íntims, sortia més aquesta veu en català. També van trobar que el meu tipus de veu, també ho vam estar xerrant, vam fer proves de cada manera i, bueno, que quedava més bé en català. I ara ja com que m'aflueix més bé i tot, més àgil i tot, que m'ha costat una mica, no? M'ha costat una mica escriure amb agilitat en català. Podríem tenir un petit tast de Geranis Vermells? Una part molt petita del llibre, perquè la gent pugui saber de què va. Sí, tant, puc llegir un trosset. Tinc gravat a l'ànim el record de la darrera vegada que els meus ulls van veure el pare. Vaig treure el cap pel petit finestral de les golfes on guardaven el gra, amagat de les mirades externes. Na Torrada, la nostra mula, tirava cap cot el carro nu d'ornaments que passava en processó per davant de la casa. Només el taüt de pi, les inicials tallades a la fusta i un petit ram que la mare em va manar a preparar a les flores agafades de la pastereta del pati. Geranis Vermells. Geranis Vermells és un llibre de relats molt recomanable i, Maria, quedam a l'espera del que vengui després. No, s'escriure no pot acabar aquí. Sí? No acabarà aquí. Moltes gràcies. A tu, moltes gràcies.